El cucut bromista. Aquesta cançó està en fa major. Això vol dir que el si és bemoll. La digitació del si bemoll és la següent. Anem a dir les notes de la cançó mentre les col·loquem. Flauta la barbeta. Molt important. Aquesta cançó, cada frase acaba amb dos silencis. Do, do, fa, la, do. Do, do, fa, la, do, la, fa. La, do, si, sol, sol, si, na. Fa, la, sol, do, re, mi, fa. La, do, si, sol, sol, si, na. Fa, la, sol, do, do, mi, fa. Anem a tocar la cançó una mica més a poc a poc. Tocarem la cançó amb la velocitat que té i dues vegades seguides.